El waterpolo estatal també segueix el camí de moltes competicions esportives. Aquest dijous al vespre, la Federació Espanyola de Natació ha anunciat que les lligues premat, és a dir, la primera competició tant masculina com femenina, es donen per acabades. S'obre ara un ampli ventall d'incògnites per resoldre. En primer lloc, si es proclamarà un nou guanyador i quins criteris es faran servir per determinar classificació europea per la temporada vinent. Tot apunta que Barceloneta i Mataró s'haurien d'emportar els títols en la categoria masculina i femenina respectivament. Respecte a qui jugarà a Europa, l'equip masculí del Natació Terrassa tindria plaça per a la fase prèvia de la Champions League com a tercer classificat fins l'aturada de la Lliga per la Covid-19, sempre i quan s'opti per aquest criteri. Qui en quedaria fora seria el conjunt femení, que ha acabat cinquè, a un punt del quart, el Sant Andreu. Com ha succeït amb d'altres disciplines esportives, no hi haurà descensos. És una llàstima que baixi la competició, però ara el més important per tots és mirar per la salut dels esportistes, mirar per la salut de tota la societat, i entenem molt bé la decisió que ha pres la federació d'acabar la competició. No ens agrada gens aquesta decisió com a esportistes, perquè el que ens agrada a nosaltres és competir i jugar cada setmana, però entenem que aquesta pandèmia que ens està afectant és el que ara ens preocupa i ens ocupa a tots, i com a tal respectem aquesta decisió. Ara mateix la federació no ens ha dit com acaba la classificació final, sí que dona per acabar la lliga, però no la classificació. Entenem que quedarem en cinquena posició, això vol dir que no assolirem els objectius que ens havíem marcat per culpa d'acabar ja la temporada, però sí que hem d'estar preparats per la temporada que ve, hem de fixar-nos els mateixos objectius que teníem per aquesta. Bueno, jo crec que estava clar, no?, que en qualsevol moment la competició es donaria per finalitzada. Ara mateix no té cap sentit, no?, que continuem ja independentment els objectius que tinguéssim. Tot ara mateix queda ja en un segon terme, no? Ara mateix hem de continuar fent cas, quedant-nos a casa, amb totes les mesures de seguretat que toquen, i preparant-nos per quan sortim, no? Però quan sortim, sobretot, ja hem de tindre la mentalitat una miqueta més cap al futur, no? Ja no hem de pensar amb el que ha passat, amb la Lliga, sinó amb els objectius que teníem, no? Ara mateix hem de tindre un altre objectiu, que és combatre el coronavirus i sortir més reforçats i més forts. Ara per ara, però, són moltes les decisions a prendre, ja que tampoc està clar què passarà amb les competicions europees. La fase regular es dona per acabada i l'ELEN busca endarrerir la Final Eight el mes de setembre, just quan s'han de disputar les primeres fases classificatòries. A més, la fase final de la Champions l'organitzava el Prorreco italià, un escenari Itàlia focus principal de la pandèmia a nivell mundial. En les properes setmanes, la federació haurà de consensuar moltes decisions. Per ajudar a la viabilitat econòmica dels clubs i fer una competició molt més rentable, sobre la taula hi ha canviar el format per la temporada vinent. Una de les opcions és ampliar el nombre d'equips amb els ascensos procedents de la primera divisió masculina i femenina, en una lliga dividida en dos grups.